Hola nens i nenes de P4, com esteu? Avui us vinc a presentar una nova cançó. És la cançó de la foca. Voleu escoltar-la? Som-hi doncs. Abans de començar la cançó d'avui, necessito que agafeu un cubell que tingueu per casa i 2 estris. En el meu cas he agafat 2 estris de la cuina, que són de fusta, però podeu agafar qualsevol altre objecte que sigui semblant a una baqueta. La foca és un animal marí